La xarxa de Viles del Llibre celebrarà el seu festival literari a l'Escala per tercera edició. Viladellibre.cat i l'Ajuntament de l'Escala han reformulat el festival, que es desenvoluparà durant tot l'any amb activitats literàries trimestrals per diferents públics i que tindrà el seu punt àlgid durant la tardor, amb la celebració de la Fira de les Editorials Independents i les activitats de presentació de novetats, així com les taules literàries. Enric Bono, director de la xarxa de Viles del Llibre de Catalunya. De la primera Vila del Llibre de la Mediterrània, la primera Vila del Llibre que té la cita en el mes de febrer i que volem consolidar aquest 2021 amb un projecte diguem, d'un cicle, diguem, de 3 anys, els 3 anys consecutius en la qual volem que encara sigui molt més present aquest ideari que vam tenir l'any 2009 quan va néixer la Vila del Llibre de l'Escala, pensant que era la primera Vila del Llibre de la Mediterrània, però que a més era un pols d'atracció natural de lo que són cultures, de lo que són persones, de lo que són comerciants, escriptors, artistes i diferents persones que al llarg dels segles han passat per aquesta part, diguem, de la costa mediterrània. La Vila del Llibre és un projecte que arriba per tercer any a l'Escala i ja es consolida com a una de les activitats més importants del municipi. L'any passat, l'Escala Vila del Llibre va rebre prop de 10.000 visitants. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Una trajectòria encara curta, però certament d'èxit i, per tant, podríem parlar d'un projecte perfectament consolidat, perfectament reconegut a comarques gironines. Jo entenc que a nivell fins i tot de país és un acte, és un esdeveniment d'una rellevància important des d'un punt de vista cultural i literari. Projectant aquesta idea que volem que acabi quallant, que l'Escala s'ha de convertir, és un projecte ambiciós, sens dubte, però s'ha de convertir en una Vila del Llibre de vocació mediterrània i tot això ens ha de permetre connectar amb diferents cultures i fer tot un discurs que a l'Escala hi estem molt avesats, estem molt acostumats amb diferents esdeveniments al llarg de l'any, diferents projectes. L'Escala té un projecte cultural vinculat a la Mediterrània i la Vila del Llibre encaixa perfectament en aquesta idea cultural que té el nostre municipi. El gruix d'activitats de l'Escala Vila del Llibre 2021 s'ha programat pels dies 15, 16 i 17 d'octubre, encara que durant tot l'any es preveu fer alguna activitat relacionada. La Vila del Llibre de l'Escala, lluny de quedar-se, diguem, esperant que arribi un temps millor, el que fem és fer un pas molt decidit a consolidar la Vila del Llibre de l'Escala com una Vila del Llibre de tot l'any, que és com una mica neixen els book towns i neixen tota aquesta idea de convertir aquests territoris en una marca de distinció de turisme cultural, com és la marca l'Escala Vila del Llibre. Llavors començarem amb una programació que la idea és que de forma trimestral i seguint el que són les 4 estacions a l'any, a cada estació intentarem encabir una activitat relacionada amb la Vila del Llibre. L'objectiu de la xarxa de Viles del Llibre de Catalunya és estendre's pels països catalans, arribant al País Valencià i a les Illes Balears. D'aquesta manera es vol fomentar el turisme cultural a través de les Viles del Llibre. L'edició d'enguany vincula Mallorca i l'Escala a través del seu comissari, Sebastià Benàsser. Per què Mallorca i quina relació amb l'Escala? Doncs és molt senzill. A l'hora de planejar una cultura convidada era lògic començar pels orígens. I l'origen primer és que ara fa 700 anys els mallorquins vam ser repoblats pels empordanesos. Direu, no, això feia 800 anys. En realitat, fa 800 anys de la conquesta, va ser el 1229, però el gruix de repoblament va ser en els anys 20 del segle XIV. Per tant, ara fa 700 anys que els mallorquins de nova fornada parlem salat. La primera activitat tindrà lloc aquest dissabte a les 6 de la tarda a la sala polivalent de l'Escala. Es tracta de l'Escala de la Saviesa és més vella que la Napeu, una proposta familiar que comptarà amb la participació de l'escriptor Màrius Serra i la il·lustradora Roser Calafell. Els assistents coneixeran les aventures de la Napeu, una iaia que coneix l'origen de totes les frases fetes. Durant l'activitat, la Roser Calafell farà 2 il·lustracions en viu que els assistents podran guanyar participant en la resolució dels 2 enigmàrius que plantejarà Màrius Serra. L'activitat és gratuïta, però cal inscripció prèvia al web inscripcions.lescala.cat.